Bé, ja van els micros? Sí. Bé, doncs bona tarda. Fem avui l'acte d'entrega de la distinció Òmnium 2020 a Càritas Interparroquial de Mataró. Ho fem en unes circumstàncies una mica especials, degut a la pandèmia i a la situació actual, que no ens permet fer aquest acte com hauríem volgut, en públic. I bé, així intentarem sortir del pas, entregar la distinció aquest any de la millor manera que hem pogut. Comencem l'acte, doncs. Des de la crisi econòmica i financera del 2008 i fins a l'actualitat, la realitat econòmica i social ens ha mostrat amb cruesa que la globalització i la interconnexió mundial a tots els nivells fa més rics i poderosos els que ja ho eren i fa molt més pobres els que ja ho eren i també a molts dels que simplement no eren rics. Fa temps que sabem que vivim en un sistema que genera riquesa només per uns quants, molt pocs, que és insostenible ecològicament i econòmicament i que expulsa a molta gent, precaritza el treball, invisibilitza les cures, oblida l'educació i menysprea multiplicant-les les desigualtats. Patim, doncs, les conseqüències d'un sistema injust que cal canviar, humanitzar i potser fins i tot replantejar de cap a peus. Totes les persones que hem de viure aquest moment històric en som responsables. I de ben segur, totes hi podem aportar el nostre compromís cívic, social, polític i econòmic per canviar-lo. Essent, doncs, conscients que des del compromís individual i col·lectiu a escala local podem accelerar canvis globals, hem decidit posar en valor la feina incansable d'una entitat de llarga trajectòria a Mataró, atorgant la distinció Òmnium Mataró 2020 a Càritas Interparroquial de Mataró per la seva llarga trajectòria dedicada al combat de la pobresa, de l'exclusió social i de la discriminació. Així, la Junta d'Òmnium Maresme en vol destacar especialment el seu arrelament a la ciutat, el fet que compta amb un nombrós cos de voluntaris i la seva presència constant fent costat a la comunitat durant les crisis viscudes els darrers anys, però també oferint el seu suport de manera ininterrompuda davant la pobresa crònica i la desigualtat estructural. Càritas Interparroquial de Mataró treballa a la ciutat des de l'any 1968 oferint, entre d'altres serveis, suport a les famílies, especialment en l'alimentació, a través del banc d'aliments, reforç escolar, orientació laboral, tallers professionals, cursos d'idiomes o assessorament legal. I no vull acabar aquesta intervenció sense encoratjar a les persones que impulsen les accions de Càritas i que han fet possible i ho faran en el futur el desenvolupament de tantes iniciatives de suport als exclosos del sistema que no defalleixin i que compten amb la complicitat i el suport i també les ganes de col·laboració en el que sigui necessari de la nostra entitat. Bé, i després d'aquesta intervenció passo la paraula a la Laura Cera, que també ens farà una mica de glossa del treball de Càritas a la ciutat. Gràcies, Carles. Bona tarda. Enhorabona a tot l'equip de Càritas per aquesta distinció, també a tots aquells que en formen part o que n'han format part en algun moment. De fet, m'agradaria aprofitar aquests minuts per parlar no tant de l'entitat en si, si la mascareta em deixa, sinó d'aquelles persones que han donat vida durant aquests 52 anys, que han tirat endavant, que han sabut adaptar-se a situacions molt diverses, fins i tot impensables segurament, i ho han fet sempre, sempre, amb un somriure i amb un sí per resposta. Em perdonareu que us expliqui una mica la meva relació amb Càritas. És una d'aquelles casualitats tan boniques que la vida et posa per davant. De fet, és perquè m'entengueu, com quan et conviden a una festa, fa una mica de mandra per escenari, perquè realment no penses que t'acabi marcant i que suposi un abans i un després a la teva vida. De fet, jo m'equivocava molt perquè jo venia d'un punt d'inflexió vital, podríem dir. Jo venia d'un Erasmus, quan em van proposar formar part de l'equip de Càritas Mataró, i jo pensava que ja havia canviat de dalt a baix.
I l'últim que m'esperava, realment, era que d'alguna manera formar part d'aquest projecte, d'aquesta entitat, m'acabés de dibuixar com a persona. Aprofitaré per fer-vos una confessió, si em permeteu, perquè jo sempre havia relacionat Càritas, i em sembla que no he estat l'única, amb dos pilars fonamentals, que són la roba i els aliments. Jo crec que això és un altre gran error que cometem tots nosaltres, perquè Càritas, evidentment, és molt més i fa més de mig segle que ho demostra. La roba i el menjar és cert que són essencials, això ho tenim tots clar, però hi ha dos àmbits que també són bàsics i que són tan necessaris gairebé com són l'educació i la cultura. Des de Càritas això sempre ho han tingut molt clar i ho han fomentat al llarg de totes aquestes dècades. Ara podríem parlar, i no acabaríem mai, de Sant Pau, de l'àmplia oferta formativa oberta i adaptada a totes les edats, situacions i també condicions. També podríem repassar totes aquelles dates que en els anys, al llarg dels anys, Càritas ha anat repartint i consolidant en el calendari mataroní, per posar alguns exemples, el Músics de Casa, Mataró per Càritas, la Setmana del Voluntariat, el concert de Nadal. Tot això no seria possible sense les persones que formen Càritas Interparroquial de Mataró. Són un grup de persones, perquè és que no tingueu la sort de conèixer-les, molt diferents, molt diverses, però igual d'entregades. Ho donen tot, i més si poden, i encara que no puguin, també. Tenen capacitat d'adaptació, d'aprenentatge, i també d'una cosa molt important, i que no és gens fàcil, que és capacitat de presa de decisions, i és que en 50 anys les coses poden canviar molt, com hem vist aquests mesos. El que des de la meva humil sensació no ha canviat, però, en tot aquest temps, és que tothom qui forma part de Càritas, per molt que en marxi, sempre formarà part de la família que continua tirant endavant aquesta entitat. I ser Càritas Mataró no ajuda només als qui més ho necessiten, com diuen ells, sinó a tothom qui en algun moment té la sort de creuar-se en el seu camí. Jo a nivell personal, si em permeteu, us dono les gràcies. Gràcies per obrir-me la porta fa 10 anys, gràcies per fer-me sentir sempre com a casa, per ensenyar-me amb cada petita paraula, amb cada petit gest, i també gràcies per omplir-me de valors, que és un tòpic, però és molt real. Gràcies, a més, i crec que això és el més important i el que més us defineix, per fer les coses sense esperar mai res a canvi. Per fer-les des del cor, cosa que avui dia no sempre es veu. Sovint ens omplim la boca dient que Mataró és una ciutat molt solidària. I la millor prova d'això realment és el gran teixit, la gran xarxa de voluntariat que tenim. Voluntaris i voluntàries de casa nostra que s'entreguen amb l'ànima i que fins i tot combinen simultàniament diferents tasques. En el cas de Càritas, sempre diuen, sempre dieu que tant de bo no haguéssiu d'existir algun dia. Jo espero, però, que d'una manera o altra continueu formant part de Mataró, però també continueu aportant educació, continueu aportant cultura i dignitat a la ciutat i a les persones. Així que enhorabona i per molts anys. I ara farem entrega de la distinció. El president d'Òmnium Mataró, d'Òmnium Maresme, Carles Estapé, entregarà la distinció al director de Càritas Interparroquial de Mataró, Joan Ramon. Doncs, Joan, entrego la distinció d'Òmnium. Moltes gràcies a Òmnium Molt bé. i a tots els que formen part d'aquesta família. Molt bé. Un segon, sisplau. La deixo aquí. Molt bé. Hola. Abans de començar, permeteu-me que faci un elogi del fet que institucions de tipus cultural, avui és Òmnium Cultural, ahir era el Museu Arxiu de Santa Maria, en moments tan difícils siguin capaços encara de seguir treballant per la cultura d'aquest país i de fer actes que ens enriqueixen a tots. Dit això, il·lustríssim senyor alcalde, senyor president de la seu territorial d'Òmnium, senyores i senyors, molt bona tarda. Totes les persones, quan hem de fer alguna feina, procurem fer-la tan bé com sabem. Quan un arquitecte dissenya un habitatge,
Ho fa de manera que compleixi unes determinades funcionalitats i en finalitzar l'obra, si ho ha aconseguit, sent una gran satisfacció. Igual passa amb un metge. Quan ha d'atendre un malalt, ho fa amb la intenció i la voluntat de curar-lo. O amb un mestre, que ensenya amb la voluntat que l'alumne aprengui. Veure, un cop feta la feina, que s'ha aconseguit allò que hom s'havia plantejat és el més gran de tots els premis. El mateix passa amb les institucions, perquè estan formades per persones. Quan una institució es planteja uns objectius i en arribar al final del termini establert els objectius s'han aconseguit, la institució se sent orgullosa de la feina feta. Per tant, normalment no fem les coses esperant que a continuació vingui algú i ens lloi el que hem fet o que ens feliciti. Aquesta no és la finalitat. Però, de fet, a tothom li agrada que li valorin la feina o que li diguin alguna cosa bonica per allò que ha fet. A més, aquestes coses agradables, aquestes paraules d'elogi, ens esperonen a esmerçar-nos-hi encara més. Un premi és un estímul i alhora un compromís. Càritas Interparroquial de Mataró és una de tantes institucions preocupades pel benestar dels més necessitats, per la integritat social, per la integració social de les persones nouvingudes, per l'exclusió social i per altres problemes que la nostra societat actual té plantejats i que entenem que des dels poders públics no reben la resposta necessària. Així doncs, igual que el menjador Sant Joaquim o la Creu Roja, la PAC o qualsevol altra entitat de la llarga llista de fundacions o associacions que s'aboquen a intentar donar una vida digna a moltes persones o famílies que no la tenen, Càritas Interparroquial de Mataró procura fer la seva feina tan bé com pot. Cada dia tenim les portes obertes a tothom que es trobi en una situació difícil, en risc d'exclusió social, i procurem acollir-los i ajudar-los en la mesura de les nostres possibilitats. I ho fem perquè creiem en la nostra feina i perquè totes les voluntàries i voluntaris que col·laboren amb nosaltres estimen la seva tasca i els agrada fer-la bé. Tal com deia abans, només per la satisfacció d'aconseguir allò que creiem que és la nostra finalitat, el nostre objectiu. Però també haig d'afegir que quan prenem consciència del bé que hem pogut fer a algú, perquè ens en dona les gràcies, perquè ens dona un somriure, llavors rebem un regal que no té preu. Avui, però, ens trobem que és una altra institució, Òmnium, la secció local de Mataró d'Òmnium Maresme, qui ens fa un reconeixement públic de la nostra feina. Vull pensar que, en el fons, aquesta distinció va a totes aquelles institucions a què feia referència anteriorment. Almenys així ho interpreto. No podem amagar, i no sé si aquest ha estat un dels motius que han portat Òmnium a pensar en nosaltres, que totes aquestes institucions hem passat, com tothom, una primavera molt dura. Hem treballat de valent i hem procurat que la crisi de la Covid-19 tingués un impacte social menor del que hauria pogut ser. Però també és cert que mentre nosaltres gestionàvem l'ajuda, la ciutadania, enmig de la por i la incertesa, ha trobat temps i ganes de fer-nos arribar aliments o diners i de col·laborar amb nosaltres. Per tant, aquest reconeixement va dedicat també a les persones i als col·lectius que han mostrat gran generositat i solidaritat en aquests moments tan difícils que hem viscut i que encara estem vivint. La distinció que des de 1997 Òmnium Cultural atorga anualment a persones o entitats de la ciutat és un premi de prestigi reconegut i que ens compromet a continuar fent la nostra feina encara amb més cura i dedicació. Ja per acabar, només vull afegir que el lligam entre Òmnium i Càritas de Mataró ve de lluny. Fa temps vam tenir una col·laboració molt estreta quan mestres de català d'Òmnium venien a fer classes de llengua a persones nouvingudes en locals de Càritas. I aquest vincle antic, basat en la llengua i en la cohesió social, fa que encara ens faci més il·lusió rebre aquesta distinció. Moltes gràcies.